Parlem ara d'handbol. El Benidorm juga demà per primera vegada a casa un partit europeu de la fase de grups. Els jugadors que entrena Fernando Latorre reben el Valur islandès, una cita històrica que podrem veure en A Punt Media. El Benidorm vol seguir fent història. Mai s'havia jugat al seu pavelló un partit de Lliga Europea i necessita estrenar-se en victòria contra el Valur d'Islàndia. Els de la Marina Baixa venen de perdre el primer partit a casa del Flensburg, el favorit del grup. La derrota alemanya deixa bones sensacions, però que no varen ser suficients. Un partido en casa donde muy importante para la trayectoria nuestra en esa fase de grupos conseguir la victoria, aparte de hacer historia. El Valur va guanyar en la primera jornada per 43-39 el conjunt hongarès del Ferencváros. Es tracta d'un equip fort en defensa i ràpid en atac. Malgrat la baixa de Sotic i el dubte de Kolo Weinstein, el factor cancha ha d'espentar el Benidorm. Y todo la ciudad que se va a mover para ver el partido, el público va a ser el octavo jugador. Este segon partit de la fase de grups de la Lliga EHF el retransmetran el web i les aplicacions d'A Punt a partir de les 9:15 de demà dimarts.